Qui recorda Aylan Kurdi? Fa pocs dies es van complir 8 anys des que es va trobar el seu menut cos sense vida en una platja de Turquia. El cos de l'Aylan va remoure consciències al setembre del 2015, tombat cap per avall amb les cames lleugerament arquejades, samarreta vermella, pantalons curts. Podria ser qualsevol nen de P3 de la classe dels gegants o les formigues. Però l'Aylan no va poder gaudir de la infància. No va aprendre a escriure, no va aprendre a sumar i a restar. No va anar a festes d'aniversari amb els seus amics i no va poder enamorar-se platònicament de la seva mestra. La guerra civil a Síria el va empènyer cap a les aigües en una edat en la que hauria de jugar en flotadors i no embarcar-se en pasteres. El seu viatge no va arribar a destinació. Anava a Grècia a la recerca d'una vida, però l'embarcació on viatjava va enfonsar-se al mar Egeu quan ell tenia 3 anys i mig. Tampoc no sobreviurien ni la seva mare Rihanna ni el seu germà gran Galip. Però per sort o per desgràcia, per aquella platja hi va passar la fotògrafa Nilüfer Demir. Em vaig quedar paralitzada. L'únic que podia fer era la fotografia i que el món ho veiés. És una de les imatges més dures que recordem a l'Arran de Mar. L'estómac de tots se'ns va regirar. La crisi humanitària del Mediterrani sortia a la superfície. Les capçaleres del planeta es posaven les mans al cap. El país es fixava en la deontologia periodística. La foto del niño muerto divide a la prensa internacional. El Confidencial tirava de retòrica. Muerte de un ruiseñor. La foto del niño sirio muerto en la playa conmociona al mundo. Al cap d'un any, El Mundo era desgraciadament el més certer. Aylan, la foto que no sirvió de nada. Des d'aquell fatídic 2 de setembre del 2015 han mort al Mediterrani vora 25.000 persones, segons dades de l'Organització Internacional per les Migracions. És cert que inicialment es va realitzar des d'Europa un esforç per reduir la xifra d'ofegats i desapareguts, però des del 2021 aquesta dada torna a presentar una tendència a l'alça. Aquest 2023 ja hem de lamentar 2.325 persones ofegades més. Fa 12 anys que va esclatar la guerra civil a Síria i res no fa pensar que estiguem en la seva fase final. En conseqüència, tampoc es poden preveure reduccions dels fluxos migratoris des d'aquest país i previsiblement és improbable que una fotografia com la de l'Aylan sigui l'última. Europa, mentrestant, es tanca en si mateixa. Yes, Europe is a garden. Europa és un jardí. Hem construït un jardí on tot funciona. És la millor combinació de llibertat política, prosperitat econòmica i justícia social que la humanitat ha pogut construir. La resta del món és una jungla, i la jungla podria envair el jardí, així que els jardiners haurem d'anar amb compte. And the gardeners should take care of it. En altres paraules, els nens petits que fugen de la guerra no hi caben en aquesta Europa. La mateixa Europa que es posa les mans al cap quan veu la terrible fotografia de l'Aylan, que s'omple la boca de paraules com compassió i solidaritat, però que no dubta en tancar els ports quan es tracta de salvar vides. La nave batte bandiera olandese, perfetto. Penso che in Olanda siano disponibilissimi ad assecondare la vostra generosità e la vostra bontà. Quindi fate il giro un po' largo. L'exministre de l'Interior italià, Matteo Salvini, ens ofereix aquesta versió italiana del "Si tant t'agraden els immigrants, porta'ls a casa teva". La justícia italiana, no obstant, declararia inconstitucional la seva decisió de tancar ports i els tornaria a obrir. Perquè, en definitiva, ningú no vol responsabilitzar-se d'una fotografia que encara avui remou la consciència de qualsevol que la tingui. I, en canvi, evitar que es repeteixi és responsabilitat de totes, d'unes més que d'altres, naturalment, però això no pot tornar a passar. Els nens han de ser nens.